Avui, el Fricandó Matiner... Una cançó que has dedicat a la Pilar Rahola. Sí. Què t'ha motivat a fer-ho? Ella, a la seva persona. Ja n'hi ha prou. Jo sóc un gran amant de la Rahola, sóc un fan. La Rahola és d'aquelles persones que no et deixa indiferent. O t'agrada o no t'agrada. I a mi m'agrada i molt. Perquè jo ara vaig a plantejar una situació d'autèntica ficció, eh? Que és, imagina't que Pilar Rahola s'enamora de tu. Oh! Bueno, no. No puc. Ja m'has posat nerviós, ja no podré cantar la cançó. Que se separa del seu marit. Del Roberto. Del Roberto. Aquell que trenca el llit. Sí. Perquè s'ha enamorat de tu. Tant de bo. I vol intentar tirar endavant una relació sentimental amb la Pau de Pons. Que vingui a Pons i serà la dona més feliç del món. Però tu deixes tot? O sigui, deixes la teva vida de faldiller? Si tu me dices ben, lo dejo todo. Ara mateix, Núria Feliu, s'està estirant els cabells, Quines dues grans dones, eh? Ah, és que tens un altre amant, eh? Són un mateix perfil de dona, més o menys. No? L'altre gran pretendent és Núria Feliu. Ja en parlarem algun dia. De moment, avui centrem-nos en la figura de Pilar Rahola. Has versionat un clàssic de la Rocío Jurado, Como una ola. La dona de l'Ortega Cano. Que l'ha tornat a casa, l'Ortega Cano. Sí, però això... Són figues d'un altre panell. Sí. Endavant, mestre. Ben bé com la moreneta, ets qui a Catalunya guia, ja amb lo basteu la melero, en antena tot lo dia, línia directa amb lo presi, més mediàtica que el Messi, a cada que es fas arrossos i convides peixos grossos. Oh, que bé! Pilar Rahola, la llum que ens il·lumina, de Badalona, com lo Tomàs Molina. Ara mateix jo et canviava pel Codina. Olo! És a prendre mà. Pilar Rahola, amb llacet groc, lluïxes de pitrera. Ostres! Quan entres a un plató, tot Déu s'esvera. Ja veus. Fer-ho a mi em mola, em mola és molt. Pilar Rahola. S'ha acabat. Te'n faré un altre estribillo, perquè em fa gràcia i el personatge s'ho mereix. Què coi? Clar que sí. Que sempre se'n foten curtes les cançons teves, va. Seguim, mestre. Pilar Rahola, trempada com tu sola, no pares quieta com la meva titola. Oh! Només et falta sortir amb porta de l'ola. Pilar Rahola, molta gent que quan es fa el cubata demanen rom, un rom amb Coca-Cola. Oh! Però jo vull veure amb rom, amb la rom. Maestro! Molt bé! Que bello, per favor! Que bello, per favor! Directe al número 1 de vendes, eh? Aquest nou hit de... La Pau de Pons, que, com podeu comprovar, sempre versiona temes molt actuals, eh? Aprofito per convidar-la al programa, quan vulgui vindre, serà benvinguda. Però fem que aquesta cançó sigui la invitació formal a Pilar Rahola, que una vegada la vaig entrevistar. Sí o no? Vam anar aquí a aquestes pastisseries Farga, que hi ha aquí a Barcelona. Sí. I em vaig pagar jo, Que quedi constància del tema. Doncs t'esperem, Pilar Rahola, aquí al Fricandó Matiner. Gràcies, Pau. A tu. Bona feina, no? Molt bona feina. Grande. Fricandó Matiner, a RAC 105, amb Ernest Codina. El que més matina.